Endesa fa molts anys que va començar a operar utilitzant els principis de l'economia circular. Podem citar les centrals de carbó, que produeixen juntament amb l'electricitat un residu, un subproducte, que serien les cendres i les escòries del carbó, que s'aprofiten en altres sectors productius, com podria ser per la fabricació de ciment. Aquests podrien ser els inicis de l'aplicació de l'economia circular a Endesa. A partir d'aquí hem anat evolucionant i entenent que l'economia circular és molt més que això, que s'ha de fer un enfoc complet i actualment el nostre pla estratègic i tots els projectes del nostre portfoli estan impregnats d'aquest concepte de l'economia circular i ho incorporem a tota la cadena de valor, des d'un enfocament de recursos sostenibles, és a dir, renovables, reutilitzables i reciclables, maximitzant la vida útil dels béns i els productes i, sobretot i molt important, el seu factor d'utilització i anant a parar al final de la cadena la valorització dels actius un cop arriben a final de vida útil. Aquesta visió tan completa inclou els aprovisionaments i, per suposat, les solucions finals que es dissenyen pels nostres clients per intentar ajudar-los que facin aquesta transformació cap a l'economia circular igual que l'estem fent nosaltres.